nosaltres és realment un grat honor, però també una gratificació important tenir amb nosaltres en un tema tan difícil, complex, com haveu segurament esbrinat en la lectura d'aquest text, no? Tot i que és un text que intenta ser divulgatiu, però té una densitat d'informació elevadíssima. I tenim amb nosaltres el doctor Cucarella. Ell, com bé ha dit la Gemma, és metge forense, però també psicòleg forense. Treballa actualment a l'Institut de Medicina Legal i de Ciències Forenses de Catalunya. Diu que li apassiona el tema dels trastorns de personalitat. Jo després li explicaré que el conec quan venia a l'Hospital de Sant Pau a buscar pacients per passar-li el checklist. Sí, sí, sí. Ja, després explico, eh? I d'aquest interès tan rellevant sobre trastorns de personalitat hi ha una entitat concreta, del qual el llibre també parla molt, que és el tema de la psicopatia. Que hi ha un debat, que és un gran expert a nivell nacional i hi ha moltes publicacions sobre si realment és una malaltia mental o és un trastorn del neurodesenvolupament, com altres que el llibre també intenta reflectir. A part d'una activitat forense, el coneixem molt bé també per ser una persona amb unes qualitats humanes molt rellevants. Treballa en l'atenció a les víctimes i en els jutjats i té molt de ressò la seva feina per aquesta capacitat que ja descobrireu d'ell, de ser molt empàtica, molt humanitzadora. I també ens ha explicat que aquest any 2023 ell i altres tres professionals, que són la Rosa Viñas Racionero, la Núria Querol Viñas i la Marian Martínez, han guanyat una beca de la SEFRE justament per poder treballar amb persones que gairebé queden com arranconades en el sistema legal i que poc sabem d'elles i que estan molt vinculades al llibre d'avui, que són els homicides sexuals. Diu que és una experiència dura, difícil, que impacta en les persones que l'estan desenvolupant, però és tot un desafiament i una necessitat que com a societat li agraïm profundament. Doncs, Àngel, l'espai és teu i amb moltes ganes de compartir aquests coneixements. Molt bé, doncs res, gràcies, Gila, i en fi, Xavier, Gemma i tots els que m'heu enredat per estar avui aquí. És un tema interessant perquè tot el que sigui sortir dels circuits habituals o de la feina o de ponències mal anomenades magistrals, no? des del meu punt de vista, doncs jo crec que és un tema més enriquidor i, en fi, el sortir una mica d'aquesta expressió per mi absolutament incorrecta, però que circula molt, que és la zona de confort, no? Sortir d'aquesta zona i enfrontar-se, entre cometes, no? Persones com vosaltres interessades i que volen saber més d'un tema, doncs, bueno, per mi també és un repte, vull dir que, en fi, intentarem fer una petita introducció i a partir d'aquí jo crec que potser amb el debat segurament sortiran coses més interessants, no? Gràcies per la introducció, tot i que fins no recordava aquesta dada que explicava. Sí, fa temps que anem donant voltes. Psicòpates n'he vist molt pocs a la meva vida, homes, dones, joves, però els pocs que he vist doncs, han estat interessants i encara continua sent un tema que, bueno, com bé deies, quan anem per les presons, doncs, visitant gent o intentant, no? Perquè realment és un tema complex, la psicopatia corre por ahí, no? I si no tens una formació en psicopatia, en sadisme, en escoltar barbaritats que prefereixin repetir perquè realment treuen el son, doncs, bueno, un fent aquestes coses se n'adona que continua sent humà, no? Dic que continua sent humà perquè recordo fa molts anys a l'escola judicial, que realment, a part del centre d'estudis, és un lloc on em vaig formar com a docent, a base d'anar fent classes, recordo una jutgessa en pràctiques, llavors que deia, però vostès, clar, jo soc metge forense, donava classes d'aixecament, de cadàver i tal, però vostès, no sé, l'expressió era així com, vostès tenen sentiments, no?, o tenen una vida normal i tal, vaig dir, sí, com el resto de la gent, no?, soc metge forense, però menjo pollastre, saludo els meus fills, abraço la meva dona, vull dir, porto una vida que sembla estar normal i tot, no? Ho dic amb ironia perquè realment hi ha professions que per molt que passin, doncs, t'adones que amb el temps continues tenint uns valors i uns aspectes prosocials que per molt que vegis barbaritats, doncs,
t'adones que les reaccions humanes continuen sent absolutament sensibles, no? I dins d'aquesta sensibilitat, doncs, he intentat preparar la ponència, i en aquest sentit, ja veureu, tocar diferents punts que crec que estan reflexats al llibre, passar molt per sobre i a partir d'aquí, doncs, si teniu un debat, doncs, molt millor, no? Jo he agafat, ja veureu ara, 3 o 4 punts o 5, per 2 o 3 diàpos per cada punt i res, i comencem el debat, no? Intentaré compartir el que abans hem practicat i sortia bé. Bé, veig que continua sortint bé. Val. La idea era, com bé em van introduir, doncs, tant la Guila com el Xavier com la Gemma, doncs, vosaltres sembla que heu llegit el llibre, heu vist la densitat, com molt bé expressava la Guila, de continguts, i jo he intentat agafar, doncs, això, alguns continguts que, a part de que els he tractat en altres llocs, em semblen importants en quant a la comprensió d'aquest fenomen, no? Maldat i psicopatia em semblen gairebé consustancials, però veureu que, bueno, que hi ha altres comorbilitats, que hi ha altres patologies al voltant de la psicopatia i que també entrarien en la maldat, que crec que des del punt de vista que jo oferiré avui, que és potser més tècnic que una altra cosa, des del punt de vista de la medicina forense, de la psicologia forense. No sóc psiquiatre, però bueno, estic molt frustrat per no ser-ho, però intento aprendre tot el que puc, no? Llavors, és curiós, com a cap de secció, que és interí, no?, de psiquiatria forense, no sóc psiquiatre, però m'interessa molt la psiquiatria i acabo amb aquesta introducció. No? Cada cop que l'Institut de Medicina Legal hi ha algun cas estrany, rar o que ningú vol agafar, i endinyen el cuquerella que sóc jo. Llavors, doncs, bueno, a base de casos estranys, doncs, aprens molt i, sobretot, doncs, ja fa anys que vaig per les presons veient casos realment, diríem, ingovernables, o el que avui seria les prisiones permanentes revisables, i em demanen l'opinió a vegades, jo dic modestament, és a dir, què fem amb aquesta gent que té per davant, doncs, no sé, surt de condemnes el 2050, el 2060, què fem amb ells, no? I dins d'aquests individus, doncs, trobaríem el que vosaltres entendríeu com a maldat, el que molt bé el professor doctor Denya, catedràtic emèrit, si m'equivoco, de la UAB, ha pensat molt bé en aquest llibre. Jo les publicacions d'aquest bon home, d'aquest catedràtic, les he anat seguint. És un home molt culte i que sap de molts temes, com bé sabreu, i que aquí, diguéssim, va fer un al·legat directament de la psicopatia, no? Bé, anem a passar una miqueta a la part ja més de contingut. El que us voldria proposar és parlar una miqueta de psicopatia, òbviament, si no m'expulsareu de la sessió segur, per tant, més val que parlem un parell de diapos de psicopatia o per mi algunes qüestions rellevants d'aquest constructe psicològic, diguéssim. Parlar una miqueta de neurociència, tampoc ens estendrem perquè és un tema que realment m'apassiona. De fet, us he de dir que intentaré fer un doctorat en neurodesenvolupament, perquè realment crec que és un tema de futur i les neurociències em tenen absorbit absolutament. Per tant, crec que és un tema apassionant i sorgeix de l'estudi de la psicopatia, però parlarem d'un parell de coses. En algun moment voldria entrar també en el tema de la culpa. Em sembla interessant, fa molts anys, haver sentit el professor Manel Villegas, un professor emèrit de la UB, un líder, diguéssim, espiritual, si m'ho permeteu, per mi, en quant a continguts de psicologia, de psicoteràpia, de la comprensió de la naturalesa humana, com revertir alguns aspectes psicopatològics dins de l'àmbit de la psicoteràpia. Parlarem una diapa o dos, no em dedicaré a parlar de predicció de risc, però parlar una miqueta de psicopatia, de PCLR, per què val la pena estudiar la psicopatia de cara a saber aquell individu quins riscos té de cara al futur, que també crec que el llibre en parla. I finalment, òbviament, com una mica el colofó de tot el que hem parlat abans, centrar-nos en un parell de comentaris sobre la maldat d'aquest professor mateix, del Manel Villegas, que m'han semblat interessants, que poden ser un punt interessant a partir del qual obrir un altre debat respecte a aquest concepte, no? Bé, respecte a la psicopatia, dir-vos que des d'un punt de vista tècnic, aquesta és la definició que vaig posar a la meva tesi, anava de psicopatia, eh? Per tant, diguéssim, aquí hi ha un compendi de moltes dades que realment fan una fotofinis de la psicopatia i que m'agrada puntualitzar, no?
Efectivament, persones molt importants com el Blair i altres autors diuen que la psicopatia és un trastorn del neurodesenvolupament. Per tant, diguéssim, en general, els psicòpates que coneixem són persones que tenen una alteració del neurodesenvolupament. A partir d'aquí, tots els aspectes d'aprenentatge, de no condicionament, de desinhibició, etcètera, etcètera, tindran, diguéssim, un punt de partida amb una alteració d'alguna manera del neurodesenvolupament, especialment de l'àrea emocional del cervell, que seria on rau el core, el nucli, la part nuclear d'un psicòpata, és aquesta disfunció, no? Entre altres trets de personalitat, concretat amb la manca d'empatia i la manca de culpa. Per això parlarem una miqueta de culpa, que també crec que és interessant, no? Si no hi ha disfunció emocional, no tenim un psicòpata o una psicòpata, d'acord? A part de la disfunció emocional, dir-vos que és molt important també en psicopatia, de fet, suposo que en gris a sota, seria un dels únics constructes, i és una de les úniques patologies o disfuncions, em costa una mica perquè vinc de l'àmbit jurídic i els tribunals ja sabeu que quan un treu la paraula psicòpata, doncs ja tenim l'eximent o l'atenuant quasi automàtica, no? Cosa que no és correcta. Però bueno, un psicòpata, a part de tenir una disfunció emocional com a core, com a nucli d'aquest trastorn, pot tenir alhora la mateixa persona, no hi ha cap altre constructe que ho tingui en psiquiatria o neurologia, alhora pot tenir agressivitat impulsiva, o agressivitat instrumental, és a dir, agressivitat absolutament reactiva amb un estímul, la impulsiva, o agressivitat premeditada, freda, és depenent del prefrontal, que seria l'agressió o l'agressivitat instrumental, no? Els psicòpates també tenen dèficits atencionals i de funcions executives. Ja veurem un montet que estan situades a la part anterior del prefrontal, és a dir, els costa molt dur a terme de forma eficaç allò que estan pensant, no? Veurem en algun moment que passem per sobre de la teoria de la ment, que és una teoria molt important per funcionar en societat, no? Si no intuïm el que li passa a l'altra persona, difícilment interaccionarem més enllà del llenguatge o del contingut del llenguatge. Tenir intuïció social, tenir emocions prosocials, és clau per no ser un psicòpata, per entendre'ns. Per això són llops solitaris, no? Perquè no tenen teoria de la ment, tenen males funcions executives, no? I, a més, és molt fàcil que també, això dèiem que és un trastorn del neurodesenvolupament, que també tinguin alteracions de la impulsivitat o hiperactivitat, a part del dèficit atencional, i tot això es tradueix en què? Bueno, en alguns casos, acabaran algunes persones amb aquests trastorns o predisposicions patològiques del seu neurodesenvolupament, en alguns casos poden acabar en conductes antinormatives o antisocials, d'acord? Per això els veiem, o es veien al principi a presó, com deia molt bé el professor Tobenya, a presó doncs hi ha un, que m'entengueu, de cada 100 interns, 60-70% són antisocials, tenen un trastorn antisocial de la personalitat, de persones penades, no? Doncs d'aquestes 100 persones penades, 60 tenen trastorn antisocial de la personalitat i dins d'aquestes 60, 25% com a molt són psicòpates. És a dir, els psicòpates, la majoria són antisocials. La majoria d'antisocials no són psicòpates. Per tant, no hem de confondre el terme com si fa la gent habitualment, no? I per acabar amb la diapositiva, la major part de gent amb perfil psicopàtic, per què és important? I ho veurem al final en predicció de risc, no? Perquè simplement el diagnòstic de psicopatia implica automàticament conductes delictives i antisocials més versàtils, és com el codi penal obert amb tots els capítols, molt més recidivants, i delictes i conductes especialment violentes que la gent que no és psicòpata no les durà a terme. Per tant, és un molt mal predictor de futur d'una persona que comet un delicte, ser psicòpata, perquè sabem que la cosa acabarà malament i serà progressiva, no? Respecte a la psicopatia, que l'he situat en vermell, aquí veieu el trastorn antisocial al mig, la psicopatia una miqueta comòrbida. La psicopatia, a diferència del que pugui semblar, pot presentar-se una persona amb altres patologies comòrbides, annexes a la mateixa persona. És a dir, no és impossible, i ho he vist, gent amb discapacitat intel·lectual que sigui psicòpata, que tingui una situació esquizofrènica, un trastorn bipolar o alcoholisme,
o una depressió major, és a dir, trastorns afectius, trastorns de l'esfera psicòtica, trastorns com la discapacitat intel·lectual, poden associar-se a psicopatia des de punts de vista molt diferents a la mateixa persona. Per tant, es pot ser antisocial i discapaç, es pot ser psicòpata i discapaç. I no és exactament el mateix, perquè la persona que tingui psicopatia té molt pitjor pronòstic. La gent amb trastorn antisocial pot reeducar-se i aprendre molt a presons amb cursos i amb formació especialitzada. D'acord? També és comòrbida la psicopatia, doncs, amb trastorns per ansietat, amb el TDAH que abans comentàvem, amb el trastorn negativista desafiant de molts joves d'avui dia o amb delinqüència habitual. No? Com veurem també al final, psicopatia i sadisme és una molt mala combinació. Ja veurem per què. No? És una molt mala combinació. I en algun moment veureu que també apareix el trastorn límit de personalitat, sobretot amb dones, que té molt a veure amb el tema de psicopatia i també explicarem a continuació per què dintre d'un o dos diàlegs. D'acord? Permeteu-me que deixi una mica el dubte fins dintre d'unes diapositives i ho explicaré amb molta més precisió. Bé, per acabar una mica amb el tema de psicopatia, simplement dius que de les teories més recents que intenten explicar la psicopatia, n'hi ha una que és relativament recent, del 2009-2010, de Patrick i col·laboradors, que diu, home, amb què s'aposenta la psicopatia amb terminologia moderna, no? Com si tinguéssim tres potes importants amb una anàlisi factorial, quines tres potes segur ha de tenir la psicopatia, no? Doncs un gran factor, que és la desinhibició, un gran factor, que és una persona audaç, amb el sentit temerari, de cerca de sensacions, etc. I un tercer grup, que seria la maldat. Caramba, ja hem entrat, no? Ja tenim la maldat i la psicopatia definides i la maldat com un dels constructes que forma part d'aquesta teoria triàrquica, per això hem parlat de desinhibició, audàcia i maldat, per definir la pròpia psicopatia, és a dir, és un tema que ens l'està delimitant, no? Això seria el fenotipus, allò que observem d'un psicòpata, no? El model triàrquic, aquestes tres potes. Però també permeteu-me dir que aquests tres fenotipus, no? Estan relacionats amb genotipus, amb aspectes més lligats a lo genètic. No? La maldat i la desinhibició s'uneixen a través d'un genotipus que és el mal temperament, és a dir, el mal temperament és comú a la desinhibició i a la maldat, i un altre genotipus, que és l'absència de por. Això ho va definir el David Licken ja fa com 40 anys i és un tema molt interessant, que avui tampoc no és el lloc on desenvolupar-ho, però ell, el David Licken, va dir la gent que té absència de por, els nens i nenes que en 3 o 4 anys ja mostren conductes amb absència de por, diguéssim, generaran amb molta més facilitat audàcia i maldat. L'absència de por és, diguéssim, uneix, des del punt de vista genètic, aquests dos fenotipus, d'acord? Bé, i com medim la psicopatia? La medim a través de la Psychopathy Checklist Revised, que seria aquell model d'entrevista i informació complementària obtinguda que va desenvolupar el Robert Hare el 95 i el 2003 i que consta de dos factors. És a dir, la psicopatia té a veure amb un primer factor, que és interpersonal i afectiu, i amb un segon factor, així ho puntuarem a les entrevistes, que té a veure més amb un estil de vida i amb una vessant antisocial. Això són els dos grans factors de la psicopatia dels que en parla també Adolf Tobenya, no? Però cadascun d'aquests factors té a veure amb facetes. Perquè m'entengueu, si diem que una PCLR, això puntua de 0 a 40, no? Quan un té més de 30, almenys en l'àmbit europeu, diguéssim, 30 o més fins a 40, una persona ja és psicòpata, no? És l'única entrevista que permet diagnosticar aquest trastorn. Bé, si diem 30, bueno, estem dient 30, però no acabem de perfilar, no? En canvi, si diem 30 perquè 20 sobre el factor personal o afectiu, la manera de ser que tenim, allò relacionat amb la personalitat, i 10 amb el factor més antisocial o l'estil de vida, estem parlant d'una persona amb uns trets de personalitat molt potents i amb una conducta
mig-mig, però si parlem de 20 al factor 2 i de 10 al factor de personalitat, parlem d'una persona molt antisocial, però que té una personalitat molt poc psicopàtica. M'enteneu? És a dir, una cosa és puntuar la PCL i l'altra és dividir-la per factors o per facetes. Llavors, filarem molt prim amb quin tipus de psicòpata tenim entre mans. No m'entretindré a definir cadascun dels trets de personalitat o de conducta d'aquestes facetes, però perquè veieu que una puntuació l'hem de dividir en quatre i veure quina combinació surt amb els quatre, amb les quatre facetes, i sabrem quin tipus de psicòpata tenim entre mans. Perquè m'entengueu, quan parlem del Ted Bundy, si heu vist les cintes de Ted Bundy, si no les recomano perquè és docència de psicopatia en directe, el Ted Bundy tenia una faceta 1 o una faceta 2 que realment esclatava de lo elevada que era, no? En canvi, si veiem, ara estem visitant el Pedro Jiménez, no? Pedro Jiménez és una persona que va matar dos policies a l'Hospitalet ja fa uns anys, un violador en sèrie, bueno, és un factor 2 com una casa. Té una mica també de factor 1, per això puntua amb psicopatia. Però ja veureu, quan acabem una miqueta aquesta petita introducció, que té alguna cosa més a psicopatia, que de fet és el que va tenir a veure amb aquests assassinats. Per tant, és important saber a on estem situats una miqueta perquè puguem entendre el que és la psicopatia, no? Hi ha després altres ítems, que per cert, conducta sexual promíscua i freqüents relacions maritals de curta duració, són dos dels quatre o cinc ítems que avui dia s'estan plantejant, perquè ho parlaré a continuació, que es poden variar una mica. Hi ha quatre o cinc ítems que s'intenta perfilar una mica de forma genèrica en quant al gènere per poder afinar més aquesta avaluació dels ítems i que no se'ns escapin psicòpates femenines, perquè estem a la PCLR serveix molt bé per homes i per dones. Però amb el cas femení hem de filar prim amb alguns ítems, sobretot perquè no s'escapin psicòpates femenines que no són tan brutes, amb tanta extraversió, amb tanta maldat, amb medi obert, d'acord? Molt poc externalitzants, que dirien amb el DSM-5. Estem valorant amb criteris més de força i de violència social a dones, quan realment el que hem de parlar moltes vegades és a l'àmbit relacional on pot haver-hi mal, no tan físic, sinó relacional. Aquest és un tema molt important i de debat avui en dia, no? Bé, la psicopatia femenina es confon a vegades amb el trastorn límit de personalitat. I per no enrotllar-me més del que tocaria, perquè això pot donar hores, és un tema molt interessant, diguéssim que actualment el que es valora és he posat a l'Amy Winehouse i abans a les classes posava la pel·lícula Atracció Fatal o posava la Marilyn Monroe i que les alumnes els darrers anys s'ho miren i no saben ni qui són. Em frustrava una mica, no? Això vol dir que passen els anys. Vaig anar actualitzant amb alguna cantant o amb algú que pogués tenir el trastorn perquè així entenguessin que era un model o un exemple d'aquest perfil, no? Per dir-ho així ràpid, amb el que amb homes és el trastorn antisocial i o la psicopatia, sembla que en dones s'expressaria més, no tant en temes externalitzants cap a l'exterior, no? Projectant la violència, sinó amb violència autoinfligida o fins i tot amb una somatització. És a dir, traspassant corporalment allò, aquella ansietat o aquell trastorn de la conducta que en homes diria més cap a fora. És a dir, en dones tenim una proporció aproximada de 4 dones per cada home amb TLP, amb trastorn límit, i en trastorn antisocial tenim 4 homes per cada dona. Que curiós. Per això us poso una moneda, perquè realment sembla que són dues cares de la mateixa moneda, el trastorn límit de personalitat i el trastorn antisocial o psicopàtic, expressant d'alguna manera el mateix, que és un perfil moltes vegades agressiu, inestable, impulsiu, amb història d'abusos, tema important, i que pot mostrar un comportament psicopàtic. Bé, respecte a la neurociència, dir-vos que tampoc vull atabalar molt, però dir-vos que hi ha, avui en dia, la neuroimatge i les proves d'imatge cerebral són poc cruentes, donen molta informació, no és la meva expertesa, però us he posat neuroimatge real, això no és pinta, recorte, colorea, sinó és neuroimatge que es diu per tensió de difusió
un tensor per difusió d'imatge, el TDI, que és una, pot mostrar fascicles cerebrals, és a dir, autopistes, carreteres, fibres blanques que connecten zones grises, diguéssim, executives. Per tant, estem veient autopistes, carreteres que connecten diferents àrees cerebrals. Us he posat un fascicle aquí a l'esquerra, que és el que connecta tota la part del llenguatge, que està a l'hemisferi esquerra, però el que ens interessa és el fascículo o el fascicle uncinado, no? que com que té forma de U, connecta ben bé el que és l'amígdala cerebral, tota la part emocional, amb la part prefrontal, no? Sobretot, com veurem ara, l'òrbita frontal i el ventromedial. Per què és important el fascicle uncinat, no? Doncs perquè el fascicle uncinat en psicòpates és molt més prim, amb la qual tota la part prefrontal, analítica, racional, de control de la conducta, connectada amb les emocions, sabeu que, com molt bé deia en Tobenya, l'amígdala cerebral, no? que està als pols temporals, és el processador per excel·lència d'aquest cervell emocional, si no hi ha una autopista molt potent que connecti el prefrontal i l'amígdala que controli a través de la raó i la lògica i del sentit comú les emocions, la persona fàcilment entrarà en conductes desinhibides. Si tenim un fascicle uncinat molt més prim, trobarem més psicòpates, sobretot a partir del factor 2 o de la faceta antisocial i d'inestabilitat, com hem vist abans. D'acord? Perquè entengueu una miqueta la correlació entre neurociència i psicopatia. No? Bé, aquesta la passaré. El sistema activador, que també en parlava en un capítol al Tobenya, és a dir, quan hi ha un reforç, quan hi ha una conducta apetitiva i de reforç immediat, s'activen sobretot diferents àrees, no? Les àrees de la base del cervell, no? que tenen a veure amb el reforç, diguéssim, potent, com les drogues, les addiccions comportamentals, el sexe, el joc, el treball, a la tecnologia, bé, a la compra, no? a l'esport, la vigorexia, etc. Doncs aquestes addiccions estan a la base del cervell, sobretot a expenses del que es diu l'estriàtum, no? que surt pel llibre, l'estriàtum, l'accumbens i l'àrea tegmental ventral s'encarreguen de proporcionar satisfacció immediata. No? I tot això associat a tota la part prefrontal, que és on es genera una mica el condicionament o la gratificació davant d'aquests comportaments immediats i de reforç pràcticament al moment. D'acord? Això serien les conductes addictives. Bé, respecte a àrees del cervell, que no m'extendré massa, recordar-vos que hi ha una àrea que es diu, l'he posat amb símbols, però la UVM seria la ventromedial. L'àrea ventromedial és essencial perquè amb nens i amb nenes de 3-4 anys és la primera àrea prefrontal que funciona, que ja és madura, d'acord? I que ens ajuda a distingir entre el bé i el mal. A partir dels 3 o 4 anys ja poden començar a intuir nens i nenes el que toca i el que no toca, gràcies a l'àrea ventromedial. L'àrea orbitofrontal tindria, quan està lesionada, la que està sobre els ulls, tindria a veure amb la desinhibició, amb conductes més infantiloides, més immadures i amb una falsa eufòria, que realment seria com aquelles hipomanies, no? els bipolars, gent irritable, que sembla que estiguin contents o contentes, però és una alegria amb tensió, és irritabilitat, no és precisament edònia, d'acord? I finalment l'àrea dorsomedial o dorsolateral, que és molt important, tota la part anterior i enorme, no?, amb extensió del prefrontal, que té a veure l'àrea dorsal amb les funcions executives. És a dir, quan pensem i duem a terme una acció amb eficàcia, som persones eficients i eficaces amb allò que fem i tenim una molt bona memòria de treball, vol dir que tenim un bon dorsomedial, un bon dorsolateral, no? Les persones amb alteració en aquesta àrea dorsal són persones apàtiques, abúliques, anedòniques, amb poca motivació i que no tenen emoció. No van cap a una cosa perquè hi ha una reverberació, diguéssim, d'emocions internes i, per tant, són proclives a l'acció. No hi ha aquesta resonància i, per tant, seran persones fonamentalment passives i gens proactives, amb lesió d'aquesta àrea, no? Bé, aniré una mica ràpid perquè em sembla que em menjo molt de temps i potser és més interessant el debat, però que sapigueu que a partir dels 3 o 4 anys hi ha una connexió al cervell entre tota la part prefrontal i la part amigdalar, la part del processament emocional,
si aquesta interacció entre la part prefrontal i la part emocional és correcta, la gent té essència, la gent té self, la gent té agentivitat, és conscient de que fa les coses, té intenció, per tant, té proactivitat i fa les coses dirigides a un objectiu prefixat. Si això no succeeix, trobem coses molt diferents. Síndrome, com aquí us indico, la síndrome de Williams, per exemple, que pot associar discapacitat intel·lectual, fòbia social, trastorn de l'espectre autista fins i tot, o psicopatia. D'acord? Per tant, quadres molt diversos, però on la part frontal i la part emocional no es regulen mutualment. És un tema important. Val? Bé, respecte a la culpa, simplement vaig una miqueta ràpid perquè tampoc em voldria enrotllar més del que toca. Això ja us ho passaré, si voleu, quedarà gravat, com ja heu dit al principi. Hi ha molts tipus de culpa. On m'agradaria centrar-me una mica més seria en la següent diapositiva, en parlar del sentiment de culpa o del sentiment de culpabilitat. Tiro enrere un momentet, és a dir, el sentiment de culpa vol dir una por real al càstig, o almenys és així com ho interpreto jo, llegint el doctor Villegas i a la Pilar Mallor. La culpa implica una voluntat per acció o per omissió, una intenció, una assumpció de les conseqüències a través de la llibertat que suposa dur a terme aquell acte, per tant, un sentit de la responsabilitat i una legitimitat. No hi ha res com sentir una persona que acaba de cometre un acte i dir pues, que està fent justícia. No? Per què? Perquè està ressarcint allò que creu que havia de ressarcir. Per tant, la gent que du a terme una acció de forma voluntària i intencional ho fa perquè creu que té dret a fer aquesta cosa. Per tant, el sentiment de culpa quan hi ha un reconeixement d'un dèficit o un dany associat a una acció seria aquest propi sentiment de culpa i, per tant, generarà pena tal dany que haguem pogut generar en terceres persones. Pot generar fins i tot ràbia, no? Per aquest error, per aquesta omissió voluntària o involuntària comesa. Això en temes judicials és molt important, no? La gent verbalitza molta culpa, però el que realment està verbalitzant no és culpa, sinó és culpabilitat. És a dir, per resumir, m'han enganxat, ara tinc vergonya, és a dir, m'han descobert fent alguna cosa, intentaré justificar-me d'allò que he fet, d'acord? Dient que estic malalt, que tinc una psicopatia o que tinc una malaltia mental, explicaré per què ho he fet i a veure si no em cau cap pena perquè tot té una explicació i potser se la creuen i tot, no? És a dir, la gent que té culpabilitat li afecta l'autoestima que l'hagin descobert. No li afecta a allò que tenia que fer o allò que havia de fer, sinó simplement a la percepció social que aquesta persona tenen. Per tant, la culpabilitat sembla que és, diguéssim, la part més frívola de la culpa, que realment sí que és un acte de constricció a partir del qual la persona aprendrà a no repetir aquella acció, no? La culpa psicopàtica, la culpa anòmica, anant així molt ràpid, significa atribuir la responsabilitat d'una acció a terceres persones, per tant, fer atribució externa, amb la qual ni servirà que hi hagi un judici perquè no entendran per què els estan jutjant i, segona, doncs no entendran per què cal un càstig a nivell social o un ressarciment i que sigui d'una responsabilitat civil arran d'una acció comesa. No entendran res perquè són persones egocentrades. Per tant, si no hi ha emoció prosocial, no entendran el dany que han fet. No hi ha empatia, com a mínim, efectiva. Pot haver-hi empatia cognitiva, poden entendre que la gent pateix coses, però com que no tenen ressonància efectiva, no hi ha empatia efectiva. Per tant, no hi ha ressonància d'allò que han generat. Bé, passaré ràpid això. Simplement us volia comentar, bueno, tinc enrere un moment, però des d'un punt de vista evolutiu, el propi Darwin deia, bueno, ens diferència amb els animals el fet de que tinguem moral, no? Un sentit de la moral i, per tant, tinguem una sensibilitat, unes emocions prosocials determinades, no? Bé, això és mentida, no? Els animals, i aquests que us he posat aquí perquè ho vaig intentar comprovar, no? Es maten entre ells, es violen, s'agredeixen sexualment. Si el grup decideix que un individu s'ha d'excloure i tirar-se per un precipici o castigar-lo amb una pallissa, amb una agressió sexual, es castiga, d'acord? Quan el grup entén que allò que ha generat un dany
a la comunitat, i això ho fan animals doncs, com el dofí, com algun esquirol o com la llúdriga, per exemple, que poden cometre homicidis o delictes especialment greus o el propi suricata, no? I realment, doncs, vull dir que ja existeix al món animal la tendència per un motiu grupal, normalment, a cometre el que direm els humans delictes greus. Per tant, ja existeix el fet de delictiu des del punt de vista humà, però segurament sense la intenció i sense la violència gratuïta que tenim els humans moltes vegades, no? En quant a la predicció de risc, simplement dir-vos que la PCLR, de la qual us parlava abans, així una mica per sobre, que també quedava registrada al llibre del propi Adolf, la PCL és interessant, perquè si passem aquesta prova a un individu, a un home o una dona adults, ha de ser major de 18 anys, i en surt per sobre de 30, la versió dels 20 ítems, que és la PCLR, o la versió reduïda de 12 ítems, que és la screening version, ho he posat molt reduït, però bueno, hi ha fins i tot una versió de la PCL per joves. No diagnostica ben bé psicopatia, però sí tendències psicopàtiques en gent adolescent. Per què serveix tot això? Bueno, primera, per avaluar psicopatia en gent adulta, però també per avaluar psicopatia, com ja hem vist abans, en temes de comorbilitat, en pacients psiquiàtrics, d'acord? En custòdies o en temes civils, amb discapacitat intel·lectual, no cal excloure-ho i buscar psicòpates també dins d'aquest àmbit, i pot ser un coadjuvant a la predicció de risc. La PCLR, la psicopatia, no és una predicció de risc d'un individu. Hi ha instruments adequats a la predicció de violència o d'agressió, d'agressivitat sexual o de feminicidi, per exemple, no? No podem fer una predicció de risc, és molt tècnic, però la psicopatia sempre sortirà dins d'aquests predictors de risc perquè és un factor estàtic de risc potent i que ha d'estar a tots els instruments de predicció de risc, no? Si hi ha una psicopatia molt elevada, sabem que aquella persona automàticament, ho hem comprovat la tesi fins i tot amb la versió screening, el detindrà molt d'hora, tindrà una gran precocitat sexual, ingressarà moltes vegades a presó, és a dir, utilitzarà moltes armes, delictes violents, transgredirà normes d'ordres d'allunyament, sentències, permisos penitenciaris, ho sabem segur, està ultrademostrat. Per tant, la precocitat amb aquestes conductes compta perquè ens pot alertar d'un nen o una nena, però més aviat un nen, que puguin acabar amb comportaments molt antisocials, que puguin acabar a l'etapa adulta sent psicòpates. I això, en 3 o 4 anys, es pot detectar trets de caos, més que es diu, de fredor i allunyament emocional, que si no els diagnostiquem i els aturem, que l'ambient és molt important amb aquest desenvolupament, poden acabar fent d'aquell nen o aquella nena un psicòpata. Si els diagnostiquem, probablement seran nens o nenes freds, allunyats emocionalment, amb poca xarxa social, però no seran psicòpates. Per tant, l'ambient modula l'aprenentatge d'aquests psicòpates o d'aquest trastorn del neurodesenvolupament. És molt important. I això ho deia abans d'ahir el David Cosson, al Centre d'Estudis Jurídics. Vull dir que no m'ho invento jo, d'acord? És un bon predictor de violència genèrica, d'acord? Més que de violència sexual. Dins de l'àmbit sexual, la delinqüència és molt complexa i és important també, com us deia abans, la comorbilitat entre la part més freda, més maquiavèlica, més instrumental de la psicopatia i del sadisme, com veurem a l'última diàloga, d'acord? I parlant de la maldat, perquè si no parlem de la maldat, malament, quan estem parlant del llibre del Tobenia, que es diu Neurologia de la maldat, no? De la maldat, què podem dir? Bé, deixeu-me que faci un parell de matisos, perquè és un tema, crec que, complex, que potser des de la filosofia o des d'altres ciències aportarà molta més riquesa o fins i tot des de la vessant religiosa o cognitiva, bé, entendrem molt més el fenomen que purament des de la psicopatologia, d'acord? La maldat, i en Guillem, perdó, el senyor Villegas Besora, aquesta persona que us deia que va ser professor de la UB i que ara és un professor emèrit, el Manel Villegas deia, bueno, el mal o la maldat té una part, diguéssim, més material i més formal, no? La part material vol dir, caram, fer un dany, no? És a dir, provocar algun dany o sostreure un bé amb algú, que ben bé equivaldria al mateix, des d'un punt de vista material, i amb l'aspecte formal seria doncs, això, una actuació incorrecta que pot equivaldre, depèn de la intenció, depèn de la gravetat, amb una errada, una imperfecció
directament amb una imprudència, no? Per exemple, pensem en una imprudència temerària, no? La maldat, com ara veurem, implica agentivitat, responsabilitat i ocurrència. Però deixeu-me que faci una altra introducció, que seria la següent i que n'acabem de parlar, no? És una mica per tancar el cercle. Aquests tres autors, quan parlen de la teoria, com heu vist, triàrquica, no? De desinhibició, astúcia i maldat, amb els dos genotipus de mal temperament i de no condicionament davant la por, diuen, home, la maldat és una de les parts de la psicopatia, no? Implica uns trets de personalitat, com seria dèficit amb empatia, despreci, no hi ha vincle emocional. Aquest és un tema molt interessant, no? No hi ha vincle emocional amb els altres, per tant, sempre seran gent solitària, encara que ens enganyin en relacions o en grups. Persones rebels, que sempre busquen excitació, que exploten els altres i que s'empoderen a través de la crueltat amb terceres persones, no? Això implicaria, bueno, diferents trets de personalitat amb la teoria del Big Five, però la realitat seria que conductualment, no, els psicòpates com es mostren? O seran persones, per la part més narcisista, arrogants, amb absència d'empatia o de relacions afectives reals, són incapaços de vincular-se de veritat amb ningú, amb res, d'acord? Persones competitives, cruels, físicament i psicològicament, contra més intel·ligència, més crueltat psicològica o fins i tot sexual, la intel·ligència no va lligada a la psicopatia. Si hi ha molta intel·ligència, probablement tenim psicopatia exitosa, que també en parla el professor Covenya, i són persones que no tenen pràcticament alteracions cerebrals, però sí un dèficit gravíssim a aquella part emocional que us comentava al principi d'aquesta introducció, no? Per tant, els psicòpates que coneixem a la televisió o que veiem a la sèrie són els psicòpates, diguéssim, clínics, els subclínics, els subculturals, els psicòpates exitosos que es diuen eufemísticament, són els que circulen entre nosaltres, no tenen greus alteracions del neurodesenvolupament, però sí del seu component afectiu i de potencial dany cap a l'entorn, no? Bé, com dèiem fa un moment, el doctor Manuel Villegas diu la maldat es sustenta sobre tres potes, no? Una pota seria l'agentivitat, és a dir, la persona té la noció de que és ella, o el grup o la institució, de que està fent mal, és a dir, hem de tenir la sensació d'agent, de que estem duent a terme una acció, no? Aquesta acció malvada ha de tenir una certa ocurrència. Podem classificar-la de moltes maneres, no? Però és una agentivitat amb determinada ocurrència i, sobretot, la tercera pota d'aquesta maldat, que no ens podem deixar, òbviament, seria la intencionalitat. Intencionalitat, és a dir, pot ser més o menys directa, més o menys indirecta, voluntària, involuntària, però ha d'haver-hi la intenció clara, la motivació per dur a terme aquell mal, de forma activa o omissiva, però ha d'haver-hi intenció, ha d'haver-hi agentivitat i ha d'haver-hi una determinada freqüència, d'acord? Per tant, això seria el que classifica la maldat des d'un punt de vista més o menys tècnic, d'acord? I, finalment, ja acabo amb aquestes diapositives, si no m'equivoco, per no allargar més aquesta introducció, no? Dèiem fa un moment, al principi, que la psicopatia pot ser comòrbida amb diferents patologies, no? I en un moment dèiem que la psicopatia pot ser comòrbida amb el sadisme, sobretot amb delinqüents sexuals o amb homicides sexuals, no? Doncs mireu, us poso un exemple a la dreta perquè veieu mini definicions més o menys gràfiques d'aquest sadisme, no? Psicopatia i sadisme no van sempre juntes, però quan correlacionen, mesurades amb la PCLR, quan psicopatia i sadisme s'ajunten amb una persona, tenim més o menys un 82-83% de probabilitats de letalitat de que mori la víctima si l'agressor té aquests dos constructes junts, no? Sadisme i psicopatia. Per tant, el sadisme proporciona la fredor i el sadisme l'excitació, diguéssim, sexual, amb el patiment de la víctima, perquè quan estigui inconscient o morta s'acabarà aquest gaudi, no? Diguéssim, per tant, l'excitació sàdica amb un psicòpata seria gaudir del dolor, doncs, amb diferents mecanismes, diferents dualismes i amputacions, i etcètera, etcètera. És a dir, és un factor d'especial risc, insisteixo, sobretot de letalitat per la víctima que pateixi amb un individu d'aquest tipus, no? I ja està, és el que volia compartir i simplement exposar aquestes idees com a parts que m'han semblat rellevants dins el llibre
i a partir d'aquí, doncs, res.